Jo no crec que sigui una qüestió de mala intenció ni d'agressió, jo crec que és la manera normal, és dir, la que és més freqüent a lo llarg de la història de veure l'execució de la política pública des de les institucions centrals, des del que diem col·loquialment Madrid, no? Que en realitat no ens referim a la gent de Madrid, sinó a les institucions centrals. Però en ells el que és fonamental per a Espanya en termes d'inversions, que és el que se me pregunta, són totes les connexions radials. Durant uns anys han estat invertint a Catalunya una miqueta més de lo normal vol dir del que acostuma a passar, perquè fent l'AVE radial, l'AVE Madrid-Barcelona i la connexió a la frontera. Una vegada passat això, les inversions tornen a uns paràmetres de normalitat, els normals dels anys 90. I crec que és que això el que retrata és un model d'estat i de política on se prioritza no el que la gent usa, sinó l'oferta de concentració de comunicació a Madrid. Per això les estrelles de la corona segueixen l'AVE, les comunicacions al nord-oest i a l'oest, que no usarà quasi ningú i que són els que s'enduen la gran part del pastís. Però és una cosa que no és una qüestió d'intentar fer la punyeta a ningú, és el model, les conseqüències dels models ideològics, polítics i administratius que són dominants a les institucions centrals. Els efectes són els que són, clar. Però de l'anàlisi de política pública també t'he de dir que el que importa són els resultats, no les intencions. És igual la discussió sobre intencions. Els resultats quins són? Danys permanents per les oportunitats de futur de Catalunya i d'altres regions. Però al final nosaltres el que podem discutir són els que ens afecten a nosaltres.